Els comerciants de Nou Barris s'han sumat esforços aquest darrer any per combatre els efectes negatius de la crisi. A les Roquetes, els programes de formació Obert al futur de Barcelona Activa ajuden els comerciants a treure el màxim profit de les eines que ofereix internet i altres tècniques de màrqueting. Hemos conseguido que estos cursos se implanten aquí, en el barrio, y bueno, son bastante útiles para darnos a conocer por los distintos medios y bueno, sobre todo el Facebook, Twitter y demás. Se tratan distintos puntos como hacer frente a la crisis a nivel de marketing y un poco de refuerzo para darnos también a conocer. L'Ajuntament invertirà 350.000 euros en un pla transversal que inclou actuacions dins del petit comerç, però també en el teixit social i l'espai públic. El comerç no el tens com una botiga aïllada, sola, en un punt concret, sinó que aquell comerç ha d'interaccionar. Tenim 94 mesures bastant concretes, amb un pressupost de total per tot el pla de 350.000 euros, i a partir d'aquí actuar i vertebrar-nos tots. També vertebrar l'espai públic, per exemple, a partir d'aquí, o doncs, reforçar mesures que ja hem començat a aplicar, però que cauen exactament dins d'aquest marc, com pot ser doncs, l'exemple de la ruta de tapes, que és el més conegut per tothom. Desde que somos asociación es lo que llevamos luchando, que tengamos ayudas porque son pequeños comercios que están en el barrio y lo que importa es que los vecinos del barrio no se vayan a comprar fuera del barrio. En l'elaboració d'aquest pla de comerç per a Nou Barris hi han participat molt activament tots els comerciants del districte.